Bueno, tenim la versió agosarada per sobre el mur i tenim la versió més de seny. Val? Vull dir, qui vulgui l'agosarada per aquí. D'acord? Vinga. Sí. Por el árbol, Hay que pasar. Ajudeu-vos entre vosaltres. Ajudeu-vos. I et torno a agafar la càmera. Només fer fotos, sí. Això. Vinga, va. Algú que caigui per fer-ho més actor, T'ajudaré jo, Molt bé, aneu ajudant. Molt bé. La cámara está puesta ahí con muy mala pata, Espera, t'agafo la càmera, Dolors. Ara mira endavant, així, mira endavant. Ara fins que no arribis a l'altra banda, Cap allà és més complicat. Sí. Vale. Veniu. Molt bé. Que farem el llac d'esquena. El tindrem allà. El llac, sí. De cara amunt. De cara a dolor. Ui, que em mato. La vinyeta avui està d'aniversari. Se apunta un bon mateo. Queda la foto panoràmica. Ei, esteu quedant molt macos, Molt bé, espera que baixo. Va. Espera que ve la Mireia. Vine, Dolors, vine. Mireia, no hace falta que sube a las arrascantes. Vine, Dolors, vine. Has de pensar que li diré a la càmera, no li tiro, Comentar-vos que el dia 9 de juny hi ha la cursa caminada solidària de Poblenou, totalment solidària, és per l'ELA, i bueno, podem fer les inscripcions, hi ha penja de cartells per allà, però a inscripcions.cat, els que us interessi, i bueno, hi ha samarreta, hi ha entrepans, ja està. És per l'ELA, Vale. És per l'ELA. L'aplaudim.